La jornada de portes obertes m'ha semblat molt interessant perquè dona a conèixer un món desconegut per les persones de a peu. Avui hem agafat unes plaques de Petri, hem agafat uns líquids i hem provat amb diferents i quin era el més eficaç perquè es morin les cèl·lules. Molt interessant el que és el tema del càncer, de quina manera es pot desaparèixer i al cap de 2 anys tornar a aparèixer i desapareix el lloc que l'està tractant i apareix en un lloc diferent, no? M'ha cridat l'atenció com es fa servir les meduses, la luminescència per detectar las células. A mí me gustó mucho ver los laboratorios por dentro, que nunca había visto algo así. Hay grupos que están más centrados en entender qué pasa con pacientes, por ejemplo. Luego hay otros grupos que están trabajando en encontrar nuevos métodos de tratamiento y ha sido muy interesante verlo así juntos.